Carla, per a que vegeu un poquetet el resultat. El CD i el ticket, sabeu que podeu canjear-los així en la barra que tenim així muntada. I així tenim, doncs, hem vingut a sentir més vergonya. Ara, que quan toquem, és així, no, Miguel? Jo no tinc vergonya. Tu la coneixes. Bueno, anem a projectar el DVD per a que vegeu un poquetet el que volem mostrar. El DVD està en venda a 10 eurets. El CD sí que el podeu canjear en l'entrada del concert, perquè ho sapigueu. I una cosa important, les versions que varen gravar en directe no mos han donat el permís per a poder-les fer, ni ACDC ni Rafael Acarrà. Concretament, hem tardat molt perquè demanarem més permisos i Rafael Acarrà, el mànager, ens va enviar un missatge i diu: per favor, envieu-me la lletra de la cançó de la obra que habéis hecho de Rafael Acarrà. Dic, muy bien. Tenía un cagalló penjat en el armari. I diu, ¿esto qué es? Diu, envíemelo en inglés. I la mestra d'inglès, una que treballa amb mi, va fer la traducció i quan l'enviarem, aquell encara està flipant de que era això de que explótame el gafarró. Això en inglés. Y total, el manager aquell, quan va veure la lletra, diu: déjenlo estar, no damos el permiso para que ustedes hagan la obra. Per tant, això ens ha passat també en ACDC, en tota aquesta gent, no? Per tant, no hem pogut editar, però hi ha una trampeta, i és que, com ho tenim gravat, ho penjarem furtivament en el YouTube, per ahí, per a que pugueu veure-ho, i perquè realment és una essència important del que és el concert en directe. Per tant, tu vols dir alguna cosa? Està la meva dona, ja no puc dir res. A veure, simplement, el que volíem tot el grup de la Xoqueta és el moment ara de donar els agraïments i les gràcies a tot el món. En especial, volem donar-li les gràcies al nostre amic Yacerito, d'Ixa les Dones. Ell ha sigut el que ha portat un poquet de la direcció de tota la gravació del vídeo en uns companys d'ell. I volem, així, un fort aplaudiment per a ell. Ha sigut un dels pares d'este vídeo, de la criatura. I també volem donar moltes més gràcies encara perquè ha fet moltíssimes hores al nostre amic Cristian, el gran maestro Gargamel. Ell és el que s'ha currat tot el treball d'àudio, ha fet moltes hores, no li se pot pagar en diners. Si tinguem que pagar-li en diners, la veritat és que no tindríem prou diners per a... En sexo sí que li ho podem pagar, i en carn també.